Bon dia, som els alumnes de segon, de l'escola Fort Pienc. Nosaltres, a l'estona de racons, per grups, anem a la sala de ciències a fer experimentació. Fa temps, la Lourdes ens va dir que aniríem a un congrés de ciències i que el tema era l'aigua. Vam pensar bones preguntes, preguntes investigables, i la que vam triar va ser: per què hi ha coses que suren a l'aigua i coses que no? Vam escriure hipòtesis sobre l'aigua. Coses que suren, les coses que no pesen, les que tenen aire per dins, les que no tenen forats, coses que no suren, les que pesen com el metall, les que tenen més volum. Vam fer un llistat de coses que sabíem sobre l'aigua. Els nens i nenes van dir això: l'aigua és vida i ens hidrata, sense aigua no podríem viure. El gel i la neu són aigua sòlida. El gel, quan s'escalfa, se fa aigua líquida, i quan l'aigua líquida s'escalfa, s'evapora i deixa el mirall opac. Per començar a comprovar les hipòtesis, havien de fer comprovacions. Amb grups de 4 de 5 vam agafar un llibre ple d'aigua i una safata amb objectes. Ens hem organitzat i hem fet una predicció pensant en l'objecte si suraria o no suraria i per què. Un del grup havia d'anar apuntant els resultats. Finalment, hem après que depèn del material hi ha coses que suren i coses que no suren. I hem après més coses, i ara us les diran. Vam fer un llistat de les coses que suraven i no suraven. Per exemple, les coses que suren: suro, fusta, plàstic tou i paper. Materials que no suren: per exemple, metall, pedra, plàstic dur i vidre. Hem descobert que el paper de cel·lofana verd fa que l'aigua es quedi blava. Per què? Perquè el verd es fa amb blau i groc. I com que el blau és més fort que el groc, fa que el blau surti. També hem descobert que la petxina petita s'enfonsa, però en canvi la gran no. Pensem que és perquè la petita no té superfície, la gran en té. La gran només surà si la poses com una barca, si la poses com una closca de tortuga no surarà. Els objectes que no suran pesen més quan els poses quan els tires a l'aigua, ja que pesen més. Més descobriments. Sura o no sura la mandarina? Aquest experiment el vam fer tots junts. Comprovem que la mandarina amb pell sura, sense pell no sura, la pell sola sura. Pensem que és com un flotador i a més no deixa entrar-hi aigua dins. Entre la pell i la mandarina hi ha aire. Fer ciència és divertit. Tenim un munt de pilotes petites, comprovem el pes i fem una predicció de si suraran o no. Hem comprovat que, tot i ser de mides similars, unes suren i altres no. Depèn del material en què estan fetes. Vam agafar un tros de ferro i un tros de llana del mateix volum. La llana sura i el ferro s'enfonsa. Ens vam posar les ulleres de la imaginació per imaginar-nos com era el ferro i la llana per dins. Hem après una paraula nova, densitat, que significa que si dos objectes que tenen el mateix volum, el que pesa més té més densitat que l'altre. Hi ha materials més densos que d'altres. Un nou repte, la plastilina sura. La Lourdes va posar dues boles de plastilina iguals a l'aigua. Una surava i l'altra no. Però què ha passat? Vam pensar hipòtesis i algú va dir que la que surava tenia alguna cosa a dins. Vam obrir-la i hi havia una pilota de ping-pong, una càmera d'aire. Després, per grups, vam fer possible com una bola de plastilina surés, fent un forat i talls perquè entri l'aire, fent un cub, fent un bol, ficant un cubilet o un globus. Després vam voler comprovar quants botons hi cabien i a on va hi cabre més de 100 botons. Últim repte. Com podem fer perquè suri un ou? Van sortir diferents hipòtesis i algú va dir: a l'aigua salada les coses suren més fàcil. Vam decidir posar sal a un dels gots i vam comprovar que no surava.
Per acabar, en conclusió, perquè hi ha coses que suren a l'aigua i coses que no. Depèn del material que estan fetes, suren o no suren. Si tenen forats, poden surar. Si tenen una càmera d'aire dins, poden surar com el globus i algunes pilotes. Si l'objecte té forats, no sura. La forma també és important. Amb més superfície sura més. A l'aigua salada les coses suren més fàcilment. Nosaltres ens ho hem passat molt bé i hem après un munt de coses. Esperem que us hagi agradat.